a la Fèrrea, a la Beatriz Fabregat i l'Alicia Sáez amb aquest espectacle, A mi que m'entierren contigo, i per una altra banda, a la companyia Carn Soltes, els teniu aquí, la Núria Dalmau, el Roger Sauquillo, l'Aina Serena i també la Zube Larana, que ens han presentat la seva obra Solo vine a ver el jardín. Jo haig de dir que estic absolutament descol·locada, perquè a mi m'havien passat una mena de sinopsi, d'argument, del que anava aquest tastet, que recordem sempre que són tastets dels espectacles que elles i ells estan treballant aquests dies amb aquestes residències de la Fabra, i quan han començat ja de bon principi ja no en tenia res, perquè poca cosa tenia a veure amb allò que havia passat per al meu imaginari, i quan ha acabat ja no us ho explico. La idea d'aquests feedbacks és que ara el protagonisme és vostre, és a dir, elles i ells han estat treballant durant tot aquest temps i continuaran treballant aquí a la Fabra totes aquestes obres, però com tots els creadors i les creadores necessiten posar-les a l'abast del públic per tal que el públic els digui quines són les seves sensacions, què han entès i què no han entès, què han volgut entendre o que volen entendre d'aquelles propostes que acabem de tenir l'oportunitat de veure, si heu entrat, si us han agradat, què us ha semblat a l'espai on han desenvolupat aquestes obres que avui hem tingut a veure, si us heu sentit còmodes. Tot això i més ens ho haureu de dir. Crec que heu omplert alguns paperets, que ara després sí que m'agradaria que me'ls passéssiu perquè ens donaran pistes una miqueta del que us ha semblat tot plegat. I si us sembla, jo no els faré les preguntes amb ells, us faré les preguntes a vosaltres, però abans permeteu-me una cosa. És que vull que em signin això, les de la Fèrrea, perquè com ja se'n van de gira i després de veure Rosalía i Beyoncé ja no les enganxes. Però un moment, per favor, si després voleu, podeu fer amb les vostres també. Estem descontextualitzats. Exacte, estem descontextualitzats. Anem una mica, si us sembla, va, i anem per parts mentre signen, podeu anar passant. Moltes gràcies, moltes gràcies. Comencem per el primer espectacle, que és el de Carn Soltes. A mi m'havien dit espectacle immersiu. I jo entenc per espectacle immersiu, dic, personalment, un espectacle on d'alguna manera la gent que entrem a veure aquella obra, aquella proposta, interactuem amb el seu desplegament escènic i artístic. I m'he trobat, jo no sé si és la vostra sensació també, amb un espectacle més aviat contemplatiu d'un jardí molt especial. M'agradaria saber, i segurament a Carn Soltes els agradaria saber encara més, quina ha estat la vostra sensació quan heu tingut davant aquell jardí. A mi no me mireu, perquè heu de respondre vosaltres. Sí, jo no estic molt d'acord amb tu, perquè jo sí que m'he submergit, m'he fet una immersió, però perquè a mi l'espectacle o la instal·lació m'ha semblat tan distòpica que com que jo m'he muntat la meva història i m'he trobat allò al mig d'un planeta destruït i hi havia allà un espai amb uns records i unes imatges i unes locucions d'uns sers que havien estat allà habitant aquell espai. Jo m'he muntat aquesta història i potser no té res a veure amb el que preteníeu, però aquesta sensació tan distòpica me l'ha transmès molt fort i, en fi, la meva sensació, vaja. Algú més vol apuntar alguna cosa? Algú més també té la sensació d'aquest espai era un espai distòpic, efímer? Quines sensacions heu tingut? Perquè a mi de vegades em venia com una angoixa, saps? I amb unes altres una certa pau, però una pau raruna, d'aquelles de si em deixo portar, vés a saber on acabaré. Quines sensacions heu tingut vosaltres? Jo el que m'ha passat és que en algun moment m'he donat compte que havia unes projeccions a les parets, que no sé si estaven des d'un principi, us he de dir que he arribat una mica tard,
M'ha semblat que no estaven des d'un principi. I quan llavors s'han començat a projectar, he necessitat moure'm. No podia estar estàtica. I he rodat per la sala. I sí que he de dir que he sentit que estava com en una zona entre vegetals o un bosc. Per tant, sí que he sentit aquesta certa immersió. Si el públic d'entrada està tan assegut a cadires, de vegades costa llavors activar per generar aquest moviment. Aquesta és la meva apreciació. Què us ha semblat la durada de la peça? Sé que hi ha gent que ha entrat abans i que ha pogut fer un tast, diguéssim, d'uns 45 minuts. Els altres hem fet la mitja hora. No sé quina és, si teniu clara quina podria ser la durada de l'obra. I m'agradaria saber si a vosaltres us ha semblat bé, l'haguéssiu fet més curta, haguéssiu donat més protagonista a determinats aspectes escènics. Sí. Sí. Sí que és cert que nosaltres avui proposàvem 45 minuts. Tot i això, per altres qüestions, hi ha gent que ha entrat després, tot i així també ens interessa perquè portem molts dies reflexionant sobre el fet dramatúrgic de la peça, sobre si també recollint el que deies abans, aquesta cosa d'haver-se de moure és una cosa que nosaltres volíem generar, per tant, m'agrada que de cop rebre això, però de quina forma, si igual poses una cadira, ja no estàs proposant això des d'un inici. O sigui, és que hem passat per moltes fases i avui volíem proposar aquests 45 minuts amb un inici i amb un final, però també hem passat per les fases de la gent entra i surt quan vol, o el públic és qui realment es fa el viatge que es vol fer, com aquestes contradiccions que teníeu vosaltres dos del que heu viscut, és perquè segurament nosaltres estem generant imatges que a cadascú li ressonen en un lloc molt diferent i això és una cosa que ens interessa que passi, que pugui realment crear un viatge o una dramatúrgia o una història a cadascú molt diferent. Sobre la durada, algú vol dir alguna cosa? Hola. Crec que és una peça molt interessant a nivell temporal. O sigui, crec que heu aconseguit, o per almenys jo he sentit, que controlàveu vosaltres el temps. De cop han passat 45 minuts, però a mi m'ha passat molt ràpid. Però també hi havia fragments que em passaven molt més lents. Llavors crec que és una cosa superinteressant de la peça, que heu sigut com, suposo que és voluntari o no, o simplement com el fet de voler a veure què sentiu, si allargo més una peça musical o no, o les llums. No sé com ho heu fet, però m'ha creat una sensació estranya, temporal, no sabia en quin moment estava i m'ha agradat. Sí, d'alguna forma sí que preteníem aquesta atemporalitat o aquest de fugir igual del temps que tu portaves o que cadascú portava quan entra a la sala, del temps que porta fora l'estrès o la tranquil·litat, la calma, que de cop es pugui veure modificat per tots aquests llenguatges que el transporten, ja sigui en moments de calma o en moments molt excitants o de desig o angoixants o fins i tot. Però clar, el matís aquest de buscar la temporalitat, però de quina forma també nosaltres estem proposant una temporalitat molt concreta. Llavors, si voleu dir alguna més també podeu. T'has ficat en un jardí. Sí. Bueno, això, sí. És que no sé. Abans parlàvem de la Paula Angoixa, tinc aquí, no sé si està aquí, la persona que ha escrit això. Diu, m'ha despertat molta intranquil·litat i he pensat en les alteracions mentals amb els al·lucinògens. No acostuma a agradar gaire. Algú vol defensar aquest paperet? Algú l'ha escrit dels que estan aquí? Sobre els efectes dels al·lucinògens. Està. Vols ampliar el que has escrit
en el paper. Crec que he sigut bastant explícit. I parlant d'això de que pots sortir i entrar, crec que jo he estat a punt de sortir. No m'ha agradat gens. Sí, això és feedback, no? És començar a criticar perquè no m'ha agradat gens, o sigui, no sé. La sensació era provocar malestar, estar incòmode, doncs ho heu aconseguit, i llavors sí, us dono un 10, no? Fantàstic. No sé, si algú vol dir alguna cosa més que li hagi agradat molt o no li ha agradat gens, a mi no. I estic convençuda que molta gent per vergonya no ho dirà, que no li ha agradat gens. Segur, estic convençudíssima. Algú vol dir alguna cosa més? No? Et puc fer una pregunta? És que no et veig. O sigui, la molèstia te l'ha causat com coses com més la música, les imatges, els textos, tal, o eren molèstia de que rebies, per exemple, volums massa alts, focus que et tocaven a la cara? És com per distingir si era una molèstia com de la dramatúrgia de la peça o si era una... que perquè parla com del dolor, hi ha com aquestes reflexions i també sensorialment, o era per una qüestió que tècnicament hi havia coses que et generaven malestar de no poder mirar o de no poder escoltar? No, més aviat de pesadès. Pesadès de ui, que se'n fa llarg, que horrorós, no? O sigui, estàs en un lloc incòmode que per això he pensat, ostres, em vendria molt de gust de marxar, però vull esperar-me perquè m'agrada molt ser pacient i no reaccionar tan infantil, no? Per dir així, ai, no m'agrada, doncs me'n vaig, no? O sigui, vinc aquí a veure coses que realment són experimentals i llavors està bé coses que igual no entenc i el rebuig pot venir per aquí. Llavors és qüestió d'aprendre i de totes maneres són llenguatges que tota la gent ho entendrà de diferent. Llavors per això es fa el feedback, no? Perquè es pugui enriquir la manera d'expressar el que vosaltres voleu expressar amb aquesta obra, no? No sé, aquest és el sentit que veig del feedback. Totalment, moltes gràcies. La peça té una mica, amb la seva posada en escena, diguéssim, és una opinió molt personal, tres potes, per dir d'alguna forma. Una és l'escenografia que es presenta, un altre recursos a nivell de so, a nivell de llums, i un altre, sens dubte, és el text. M'agradaria saber quina és la que a vosaltres més us ha agradat, quina és la que reforçaríeu, quina és la que penseu que poder no cal. Algú vol comentar? Bé, jo volia complementar el que deia ella, i és que també m'ha generat molta angoixa, sobretot com la primera part de l'obra, perquè el que escoltava, el soroll i aquest input em generava molt de malestar i no m'estava com agradant aquella experiència per això, no perquè estigués massa alt ni fos un soroll molt estrambòtic ni res, sinó era com em generava malestar. I després la segona part sí que ha sigut molt tranquil·la, molta pau, quasi com ganes de dormir, perquè super relaxant, un contrast molt, molt heavy que no he acabat de connectar tampoc amb l'obra i no sabia, ho he escrit també en un paper variat, però no sabia ben bé com què volíeu transmetre o quina era la intenció, també perquè m'he trobat una cadira i m'hi he sentat i llavors potser m'ha faltat això, moure'm una mica per allà i tal, però bueno, això han sigut les meves sensacions. Bueno, yo quiero añadir, yo me he salido, ¿vale? Por tema sensorial, ahora que lo habéis mencionado. O sea, es como demasiados estímulos que además no parece que tengan armonía y generan como una especie de cacofonía. Entonces, entre el malestar, visualmente, te mueves y yo me he movido como para ver qué me está transmitiendo, qué me quieren decir. Y no entendía la narrativa, es como, estoy haciendo incluso demasiado largo como para digerirlo y no saber. Me he salido directamente, como necesito calma y a lo mejor es una lástima porque me he perdido esta parte, pero para mí era demasiado y era demasiado intenso. Si sirve, ¿no?
Jo vull dir que a mi al contrari, o sigui, a mi m'ha passat que venia de tot el dia moltes coses, tal, però no sé què, ha sigut arribar i entrar en un viatge on he estat 45 minuts superatenta, però com des d'un lloc molt tranquil·la i com, i aquests moments potser més d'angoixa els estava gaudint perquè el que estava veient tot complementava també amb el que deies ara de quina part té com més força o quina ens agrada més per mirar, com s'estava generant aquest univers de sobte amb les tres coses de llum, estèticament com estava i la veu i la música i no sé, per mi ho he gaudit molt i he gaudit molt d'estar escoltant i d'estar contemplant alguna cosa i d'estar com deixant de pensar en les meves coses i en el meu dia i com entrar en aquest univers que potser hi havia coses que no entenia però estava sentint coses i estava viatjant amb el que vosaltres havíeu pensat darrere. O sigui que per mi, jo ho he viscut així. Bueno, jo és veritat que no sabia ben bé, tenia curiositat en saber què venia a veure i una de les coses que més m'han captivat ha sigut l'espai sonor i és per de les coses que més he entrat en l'espai sonor que s'ha creat, que anava canviant i sobretot en aquests textos, que aquí us faig una pregunta, aquests textos són vostres, són poesia agafada d'algun lloc, són paraules extretes, són de creació i una cosa que espero no ser gaire... Per què en castellà? Potser sí que s'ha de posar en context. Aquest projecte neix una mica de la intriga de l'Aina per immergir-se en la poesia d'Alejandra Pizarnik. Els textos que heu sentit avui sí que són una dramatúrgia creativa de l'Aina, però l'univers aquest potser fosc, simbòlic i encriptat neix de la poesia d'Alejandra Pizarnik. No sé si vols afegir alguna cosa, tu. Bueno, que aquesta és la resposta pel castellà també, perquè tot aquest projecte abans de ser una instal·lació era una peça de teatre on estàvem els quatre i aquella peça de teatre sí que era sobre Alejandra Pizarnik i llavors el que vam fer va ser un estudi molt extens com de la seva poesia, la seva manera el seu estil a l'hora d'escriure i llavors a partir de com tot aquell estudi després van sortir aquests textos. Llavors, fins i tot ens queda encara que no s'ha treballat, però alguns dels cants que hi ha durant l'espai sonor encara són com poemes, fragments desquarterats de la seva poesia. Consol, aquí hi ha una altra intervenció. Sí. Jo tenia una pregunta. Primer, volia dir que sí que entenc la qüestió de la pesadesa, sobretot a nivell sensorial, però també l'he gaudit molt. És com una barreja de dues coses, però tenia una pregunta respecte al procés creatiu. Quan estàvem pensant, he vist que teníeu la peça sonora, el videomapping a la colina, que està molt bé fet, i també la projecció, que a la vegada són massa estímuls. Volia preguntar, al moment de crear tot això, havíeu pensat en un estímul principal? Vamos a decir que la peça sonora, que està també molt bé feta l'edició, o no habían pensado en un estímulo principal y un estímulo secundario y al final ha salido así, por curiosidad. Doncs primerament va néixer el so, però la música, és a dir, dintre del so hi ha moltes branques en aquesta peça. La música és l'inici de tot, perquè tot parteix d'una cançó que estava tancada amb una estructura tancada. He dit que tot parteix d'una peça teatral, però la peça teatral parteix d'una cançó. Hem anat passant per molts llocs. La cançó és del grup de música Anne in the Hall, en el que l'Aina està, i va néixer com una col·laboració, i aquesta cançó va donar peu a tot el que ella ha comentat que van evolucionant. A partir d'allà va aparèixer la idea dels vídeos, va aparèixer la idea de les llums, però abans d'això, a partir de la cançó vam arribar al jardí en si. És a dir, l'escultura visual, que no l'has esmentat ara dintre de tots els llenguatges, o no li hem donat aquest moment, i jo crec
que és molt important. De fet, hi ha molts detalls amagats dintre del jardí que estem buscant la manera de que el públic pugui accedir-hi, que jo crec que contrasten amb aquesta atabalamenta d'estímuls que podeu comentar alguns de vosaltres i que hem d'afinar. Si us sembla, deixem aquí l'apartat de Carsoltes i passem a la Ferra. Una cosa, ara que has dit això que s'ha parlat de l'espai, és una peça, ja ho estem veient, difícil, complicada, que necessita seguir treballant-se, sens dubte, però que també té un hàndicap que és precisament a l'espai escenogràfic que vosaltres plantegeu, no? Dieu que encara hi estareu més a sobre perquè hi ha detallets amb aquest jardí que s'haurien de mostrar o haurien d'estar potser una mica més propers a la gent. En quina mena d'espais expositius penseu a l'hora de presentar una peça d'aquestes característiques? Perquè ja us ho diu que tenim fotut, Vull dir, perquè aquests dies, precisament aquest feedback, una de les reclamacions és la manca d'espai per determinades propostes que sobretot tenen a veure amb les arts més vives. Sí que és cert que nosaltres hem pensat, o fins al dia d'avui estàvem pensant la peça per espais no convencionals, tot i això hi ha un hàndicap i és que aquesta peça té molt de tècnic i clar, ja sigui per la part del videoart, ja sigui per la part d'il·luminació o per la part del so, que necessita d'una bona immersió o estructura per poder entrar realment. Llavors estem una mica acabant de veure a on pot cabre aquest format, perquè tampoc hem experimentat, i és una cosa que crec que ens ve de gust, el fet d'un espai no convencional, ja sigui com per dir alguna cosa, una església o un lloc abandonat, però com portem tota aquesta part tècnica que és tan important i que fa realment la peça en aquest tipus d'espai. És una mica un joc que encara estem veient. No sé si tindran aquest problema la gent de la Ferra perquè ho tenen tot tan controlat i tot agendat i totes aquestes històries que no sé si ja això del tema dels escenaris on proposaran els seus espectacles, doncs a vosaltres us ha passat com m'ha passat a mi que quan han començat aquí la Beatriz i l'Alicia a explicar-nos les seves coses no enteníem res? O sigui, jo hi ha hagut un moment que dic, què? En sèrio que ara m'explicaran com es van conèixer? Quina sensació heu tingut en aquells primers minuts d'aquest espectacle de Mi que me entierren contigo? Hola, a mi m'ha agradat molt i és un tema, l'amistat, que m'encanta. Aleshores he entrat des del primer moment en l'obra i he pensat que estava molt bé i ja m'interessa com dues persones es poden conèixer. Llavors, supercontent i des del primer moment, superint amb tot el que estava passant. Algú més? Vol dir alguna cosa al respecte? A mi m'ha passat, m'ha semblat un començament com molt simpàtic. En plan, d'alguna manera és com que inclús m'he posat una mica nerviosa de dir, buah, com ara mateix és com que veuràs com d'alguna manera com molt aquesta persona, saps? I també com hi ha un punt de tendresa perquè les conec, llavors ha sigut com guai. Però crec que en aquest començament, sobretot per mi, hi ha hagut això, com de cop ha anat com molt ràpid, ha sigut com, vinga, vale, aquesta tia a veure què m'explica, algú com personal i com, no sé, com de cop molt transparent. No, a mi igual, m'ha semblat un tractat molt maco sobre l'amistat femenina, que després amb claroscuros, perquè a mesura que avança la peça, però inclús m'ha semblat molt... El discurs de la part ballada també tenia molt a veure amb això. O sigui, que m'ha connectat molt la segona part, diguéssim, que comenceu a ballar, m'ha connectat molt també amb aquesta idea de l'amistat entre dones, l'amistat femenina. I, en fi, he entrat moltíssim a la peça, té humor, en fi, la veritat és que m'ho he passat molt bé, i he rigut molt, a aquesta hora del dia, a més que et facin riure, té molt valor ja a aquesta hora. I sí, m'ha semblat molt fresca la peça i res, esperant el 28 per anar també per anar al Camp Nou a veure-ho segur.
Mireu, de moment en les 2 o 3 intervencions que hem tingut ha sortit una paraula que s'ha repetit i que és connexió. I a mi em sembla que precisament el que han aconseguit la Fèrrea, vosaltres direu, i no sé si és el seu propòsit, és connectar amb el públic. És a dir, ja són 2 amigues però potser volen més. I han intentat interpelar-nos i connectar amb nosaltres. Humor, conexión, naturalidad, múltiples disciplinas, colores, mucha imaginación y muchos viajes por compartir. ¿Qué más se puede pedir? Have fun. La connexió entre vosaltres, però alhora també entre el públic, és una part important d'aquest projecte. Sí, de fet, des del principi, jo almenys soc una mica pesada, l'Alicia en verdad també, de dir, es que necesito, o sea, como que necesito que el público esté con nosotras, necesito mirarles o no, pero no sé, com sempre, quina és la paraula? Com quin paper té el públic? O sea, almenys no ens agrada poner aquí una paret i no estamos, és que estem compartint això. Llavors és guai rebre aquest feedback. Què us ha semblat la història que ens explicava la Fèrrea amb aquest espectacle i com estava explicada? Després els preguntarem fins a on volen arribar, a més de la gira. Yo no sé qué dijiste, pero cuando te escuchaba ahora hablar, me pasó que esta conexión con el público, de como romper esa cuarta pared que me hacía acordar el código clown. Momentos también de sus movimientos, la calidad de movimientos, y eso me encantó. Desde que contaban algo que parecía medio simple, como, bueno, amigas, que yo ya estuve así. Muy, no sé, la calidad de movimientos, la mezcla del texto y también la danza, y tenía un poco de esto de romper la cuarta pared que me hacía estar cerca. Y me traía mucho ese código del clown, que no sé si alguna vez lo vivenciaron desde la actuación, la comicidad o no, pero como que tiene también un sabor que no sé si fue a propósito o no, pero de que da risa, que da esto de esa cercanía, verdadero, simple y profundo. Hola, yo con Alicia y Bea, con esta última propuesta, i lligant una mica també amb la proposta de Carnsoltes, la vostra proposta he sentit que apel·lava a un lloc molt literal i l'he visualitzat molt en un espai exterior on es reforça aquest contacte directe amb el públic. I se m'ha fet molt incòmode la suma de les dues propostes juntes, i crec que per vosaltres, no sé com ho heu viscut, però per mi ha sigut molt incòmode el canvi d'un espai interior on em donaven aquest espai de contemplació i després el trasllat a un registre molt més literal on era tot més directe i també apel·lant a un lloc de narrativa i de us explico una història. Llavors això aquí ja depèn molt també de cada persona del públic, també en quin registre es sent més còmode o no, però sí com la suma ha sigut com, vale, estem anant d'aquí a allà. Com ho heu viscut vosaltres? Bueno, és que no hem vist la proposta, estàvem aquí. Però a nivell d'estar en escena i no ho sé, com de l'energia que potser us arriba del públic o... Bé, és que nosaltres molt bé, no? Bueno, dèiem abans que el fet de tenir públic també, i l'Anna amb lo del clown, no es para nada como... Ay, muchas gracias. En ningún momento hemos dicho, sí, clown está presente, pero hoy justo con el público pensaba, hostia, hay escenas en las que necesito mirar, en los diarios igual necesitaba mirar al público y normalmente en los diarios como que cerramos la pared, es nuestra movida. Bueno, no sé, lo del clown está por ahí. Y, perdón, me hago un lío. Y el hecho de hacerlo con gente, pues bueno, es que también el público hoy había muchos amigos, también los que no lo eran hemos recibido muy buena energía, entonces... No hemos notado nada nosotras respecto a eso, estamos... Sí, todo bien. Todo bien, sí. Teníais muchos amigos por aquí, realmente había gente que supongo que no os conoce de nada. Esa proximidad tremenda que teníais ahí con el público, ¿vale? Que se enfocaban y dicen que cuando te enfocan y tal, dejas de ver todo aquello que tienes delante y todas esas historias. ¿Qué tal se lleva?
Porque claro, hay que pensar que hoy estabais haciendo un poquito una pruebita de fuego, ¿no? Y entonces estabais ahí casi mirando a la cara al personal que teníais delante. Pues es interesante porque al final nosotras estamos tan solas en la sala, estamos mirando a la pared todo el rato. O sea, pierde un poco la gracia cuando no hay nadie delante. Está claro que se activan unas cosas distintas a nivel corporal y que lo notamos también de energía, pero que es absurdo que no esté alguien viendo esto porque nosotras ya pierde un poco el sentido si no hay un receptor, ¿no? O sea, lo vivimos con nervios y estamos más nerviosas y tener todas las caras conocidas y las que no, pues genera cosas en el cuerpo, pero que nos gusta, que les genere. Sí, sí. Ahora os doy paso. ¿Anima cuando escuchas algunos jijis, jajas? Claro, claro. claro. Sí, sí. Sí. Nada más que decir. Tenía alguien pedida la palabra, ¿no? Parece. Hola. Jo tenia com expressar una opinió sobre una cosa que des del principi se m'ha despertat, però he vist que anava avançant la peça i no se m'acabava com de recollir o veia que, evidentment entenent que això és un work in progress i que és més o menys la feina que teniu fins ara, però que ha de créixer. I és el fet de l'expectativa. Què vull dir amb això? Has començat tu, Bea, explicant com vas conèixer l'Alícia i ja de primeres hi ha una cosa que m'ha enganxat molt, que és que tu estaves creant a l'Alícia, estaves exposant-nos com se't va presentar l'Alícia amb 4 paraules, amb 4 tal, tot el que tu se't va generar, aquesta tia tan guai, tan intel·ligent, amb tanta personalitat. Jo aquí estava pensant, hòstia, tinc ganes de veure l'Alícia com va viure aquest moment exacte i que potser pensava, potser és que no es va treure les sabates perquè, jo què sé, perquè no li agraden els seus peus o no perquè sigui intel·ligent i es vol... Saps? Això és un exemple molt tonto. Però vull dir, i ja no només per aquesta oportunitat que dona de buscar aquest gag o de buscar aquesta doble perspectiva d'un mateix fet, sinó també perquè trobo que això de la perspectiva també es pot després envair tots els altres codis, tots els altres llenguatges, tant el cos com inclús l'espai, l'escenificació, i trobo que, hòstia, no sé, com a opinió personal, dic, hòstia, aquí pot haver un fil interessant a estirar, perquè al principi ho estava comprant i ja està. Bueno, és curiós perquè just això que dius que t'agradaria escoltar la versió de l'Alícia va estar. O sigui, hi havia un moment que quan jo explicava, vam treballar, que jo estava explicant i Alicia estava darrere amb un micro dient sí, bueno, en verdad no me quité porque se me olvidó, o cosas així. Com que... Y es verdad que no me recuerda, pero yo estuve en la fiesta, ¿no? Y había una narrativa distinta como yo lo vivía, dando opinión sobre esto. Pero sí que está guay como escucharlo y poder recuperarlo. Sí, sí. Sí, puc dir alguna cosa? Sí, i tant, per favor. A mi m'ha agradat molt com el joc aquest, o sigui, s'entén que dues persones que estan fent teatre d'una forma com que estan en una mostra, no? Són amigues. Llavors, com tu sabent que elles dues són amigues, a mi m'ha agradat molt la cosa aquesta de no saber mai què del que estaven explicant era cert o no. Jo connecto molt amb tot el que sigui autobiogràfic, llavors com que m'han atrapat des del primer moment, però a més m'ha agradat molt com aquesta cosa de que no se sap quina part de la història pot ser veritat i quina no. I llavors la pregunta que els hi volia fer és si, o sigui, està clar que és com una obra sobre l'amistat, que és molt literal, han dit per aquí, però si hi ha alguna reflexió que volen despertar en concret, perquè la reflexió que com a mínim a mi se m'ha despertat és com que és algo que forma part del meu dia a dia molt, és com podem prioritzar més l'amistat, perquè sembla que en el moment en el que apareixen altres tipus de vincles, l'amistat sempre queda com en un segon lloc, que és una que a mi em toca molt als ovaris. I és com el que m'ha portat a pensar i vull saber si realment elles volien com despertar això o no. Sí. De fet, com en aquestes coses d'escriure papelitos de colores, una de les coses principals que volíem era com que la gent sortís amb energia per fer-se una birra amb el seu amic o amb els seus amics, com de valorar l'amistat. Y también de contar más historias en las que la amistad es la protagonista, ¿no? Y como un poco descentralizarlo a otro tipo de vínculos que pueden tomar más protagonismo y que nosotras pues
somos creadoras y somos amigas y pues nos gustaba mucho como partir desde aquí. Claro. ¿Y de qué vamos a hablar si no? Ahora, o sea, como ahora mismo es, pues vale, vamos a hablar de esto. Que nos pertoca. Sí, yo también en algún momento de la obra he entendido que os estabais enamorando, pero no sé si he sido la única que lo ha entendido. Es un work in progress esto. Tendrás que esperar a que se acabe y entonces lo presenten. Si tienes pasta puedes seguirlas a lo largo y ancho de este mundo para ver hacia dónde van. Jo crec que més o menys... Bueno, espera, un moment. Us ha quedat alguna cosa que li vulgueu preguntar al públic? Allò de dir, yo no me quiero ir de aquí sin saber si esto nos ha funcionado o algo, o más o menos el feedback ha conseguido... ¿Sí? ¿Lo tenemos claro? Una vez salgáis de aquí ya no podéis... ¿Sí? Venga. No es una pregunta. Es que en nuestras redes, que ya veréis en Marcapáginas, vamos a subir una historia con un formulario por si queréis decir cosas ahí, porque a mí personalmente me da mucho para hablar aquí y me es más cómodo escribir ahí cosas. Entonces, habrá un formulario ahí, si queréis escribir lo que queráis, lo leeremos todo. Hay 3 preguntas en concreto. Hay 3. En plan, con la calma, cada uno en su casa si quiere, que lo rellene, que nos servirà bastante. Bueno, doncs moltíssimes gràcies per haver vingut, moltíssimes gràcies i tenim moltes ganes de veure fins a on arriba Carl Soltes i també la gent de la Fèrrea. Jo tinc molta expectació de cap a on anirà a parar aquesta amistat entre la Beatriz i l'Alícia i també tinc molta expectació per saber què passarà entre aquesta confluència entre calma i angoixa que ens presenta la gent de Carl Soltes des del jardí, que jo us haig de dir, a mi m'agrada molt el folk horror. Sabeu el que és el folk horror? És aquest gènere literari, cinematogràfic, que juga a tot el que té a veure amb la natura i les experiències espirituals. I a mi aquest jardí em recordava, i us la recomano, m'ha vingut molt a la memòria una pel·lícula que es diu Picnic and Hanging Rocks, que no sé si l'heu vist, però és d'unes noies que un bon dia desapareixen en una muntanya de roques i ningú sap què és el que ha passat. Diuen que era una història verdadera, però no se sap. Busqueu-la perquè té moltes similituds amb el que vosaltres presenteu amb aquest espectacle. El gènere es diu, és un gènere, folk horror, i la pel·lícula és Picnic and Hanging Rocks, després us la dic. Bueno, i dit això, moltíssimes gràcies. Recordeu que dimecres de la setmana vinent tenim un altre feedback, més propostes. Moltes gràcies, per suposat, a la fàbrica de creació Fabra i Coats per donar aquestes oportunitats i molt bona nit. Gràcies per venir.